La justicia española dice que no es violación, es abuso. Por lo tanto, 9 años de prisión, de los cuales ya han cumplido 2. Vivo en un país en el que no se considera agresión sexual que 5 hombres me metan de noche en un portal, agarrándome las muñecas, cuando estoy en estado de embriaguez, aprovechando su evidente superioridad física y numérica. No se considera agresión sexual que me penetren simultáneamente, a mí y a mis 18 años, por la boca, por el ano y por la vagina, mientras me graban con sus móviles. No se considera agresión sexual que en esas condiciones eyaculen dentro de mí y lo hagan sin preservativo. No se considera agresión sexual que ellos estén tan cachondos como eufóricos, jaleándose y pidiendo a gritos turno para metérmela, mientras yo no hago ni la más mínima muestra de estar disfrutando de la situación. Vivo en un país en el que no hay ni rastro de agresión sexual, en que los que hablaban de que hay que llevar burundanga, que luego queremos violar todos, difundan vídeos con contenido sexual en los que yo aparezco. 7 vídeos explícitos en los que se ve cómo me humillan y me vejan. No hay rastro de agresión sexual cuando después de su fechoría ellos se van a seguir la fiesta y a mí me dejan tirada en el portal, sin ropa, robándome el móvil antes de marcharse para que no pueda ponerme en contacto con nadie. Nada hace pensar que haya sufrido una agresión sexual, aunque esté sola de madrugada, llorando en un banco de una ciudad desconocida, hasta que una pareja me encuentra y llama a la policía. No hay agresión sexual aunque los guardias, el personal médico y mi estrés postraumático digan lo contrario. No hay agresión sexual aunque 2 años después yo siga necesitando asistencia psicológica. No hay agresión sexual porque la educación sexual en mi país nos la ha enseñado el porno. Vivo en un país en el que la justicia da carta blanca a violadores y asesinos y me dice que si siento que me van a violar no puedo entrar en estado de shock. Tengo que gritar mucho, patalear una barbaridad y oponer toda la resistencia física que mi cuerpo me permita para que me hagan daño. Para que se me note después. Sangre, moratones y alguna fractura como mínimo. Para que controle ese instinto de supervivencia que me sale en situaciones de pánico y en vez de enfrentarme a esas bestias contra las que sé que no puedo, decida volverme tan loca que mi asesinato pueda ayudar a que alguien ahí fuera crea mi versión. Vivo en un país en el que aceptar ser violada para poder seguir con vida no se entiende. Si no quería que la penetraran entre 5, ¿por qué no se marchó de allí? De aquella ratonera. No puedo con uno estando en plenas facultades y quieren que pueda con varios sin estarlo. Pero también vivo en un país en el que enfrentarme a mi violador, sabiendo las consecuencias fatales que puede tener, tampoco se entiende. ¿A quién se le ocurre plantarle cara sabiendo que tiene todas las de perder? Además, si les denuncio, me dicen que es mentira, que les quiero joder la vida, aunque no los conozca de nada. Y si no les denuncio, me dicen que por qué no lo hago, si es verdad, que cómo soy tan tonta. Vivo en un país en el que haga lo que haga, las preguntas siempre me las hacen a mí. Supongo que la sociedad se centra en lo que yo hago o dejo de hacer, porque todavía no tienen el valor suficiente para preguntarse a sí mismos qué estamos haciendo mal, para que lo que me hicieron a mí se lo hagan, con total certeza, a 3 mujeres al día en el Estado español. ¿Qué estamos haciendo mal para que solo 1 de cada 8 mujeres violadas en nuestro país decida presentar una denuncia? ¿Qué estamos haciendo mal para que sigamos siendo objeto de uso y consumo? Vivo en un país en el que todavía les debemos nuestro cuerpo a ellos. Se nos cosifica hasta la saciedad y al final somos eso, solo un cuerpo, inerte, un cuerpo sin vida. De hecho, mira hasta qué punto se nos cosifica, que aunque parezca increíble, muchos aún no tienen claro cuándo estamos disfrutando y cuándo estamos sufriendo. Les importa tanto que no lo saben diferenciar. Solo somos un cuerpo, sin más. Vivo en un país en el que sé que antes de tener 25 años podré volver a encontrármelos en cualquier calle, en cualquier fiesta, en cualquier ciudad. A José Ángel Prenda, Alfonso Jesús Cabezuelo, Jesús Escudero, Ángel Boza y Antonio Guerrero. Podré cruzármelos de nuevo y será entonces cuando todos los pedazos que intento reconstruir a diario vuelvan a tambalearse. Por mí y por todas mis compañeras. Pero seguiré luchando con objetivo muy claro. Como decía la Yaya, lo que no tuve para mí, que sea para vosotras, hermanas. Moltes gràcies.
Unió Independents. Assentiment unànime. Segon punt. Aprovació fiscal de la proposta de l'Ajuntament d'Artà relativa a la posada en funcionament de la bassa de regants i també de la reparació dels camins que es varen fer malbé per la canalització de les aigües depurades als distints propietaris. Bé, aquesta proposta és una proposta que s'eleva en nom de tots els partits polítics per tal de fer-la arribar a la Conselleria de Medi Ambient i a la Direcció General d'Agricultura i un poquet és la mateixa que vàrem presentar, excepte un paràgraf que vàrem afegir després perquè ens vam donar compte que Unió Independent d'Artà havia fet una moció més o menys semblant en el 2016, per tant enteníem que dins els antecedents l'havien de posar i el que ve a dir és per no llegir-la tota, no m'he llegit els acords. El que fèiem és una anàlisi, una cronologia dels fets que van des del 2006 quan s'aprova amb un pressupost de 6.072.496 euros una obra per fer una bassa de reutilització de l'aigua depurada. Se constitueix una comunitat de regants per explotar aquesta bassa i se fa tota la canalització perquè puguem aprofitar aquesta aigua regenerada, que entenem que és un benefici tant per al municipi d'Artà en concret, en general, com per tots aquests que tenen un hortet o tenen una explotació agrícola o fins i tot per regar d'aquesta aigua. Això ens ajudaria a no haver de regar d'aigua potable i el que se fa és que s'ha quedat així. Per tant, el que se proposa són els següents acords. Instar la Direcció General d'Agricultura perquè agilitzi totes les accions que permetin posar en funcionament aquesta infraestructura i que aquest estiu tots els membres de la comunitat de regants puguin regar amb aigua depurada. Instar a la Direcció General d'Agricultura que convoqui a la Junta de la Comunitat de Regants en assemblea per tal d'explicar en quin estat està la posada en funcionament de l'esmentada infraestructura i instar a la Direcció General d'Agricultura que faci totes les gestions pertinents perquè l'empresa pública Tratsa arregli tots els desperfectes que hi ha als camins pels quals passen les canonades i que siguin derivats d'una mala execució del paviment, com per exemple el camí vell de Sot Sanchos i el camí de Navarra. I això és el que s'ha dut a votació. Donant ronda de paraula, en tot cas, Unió Independent d'Artà. Nosaltres, res a dir, votarem a favor. Partit Popular? Nosaltres som molt crítics amb aquesta proposta. Això ja no hauria de ser una proposta, hauria de ser una realitat. No sé senyor Valde qui és el responsable. Si és del Partit Popular, si és dels independents, si és de Podemos, si és del PSOE, si és de... És que siga. Però que això és realment una vergonya, que pareix que sin entrar ni comer-lo nosaltres, que som els que han quedat malament davant del poble, perquè hi ha molt de veïns, moltes persones que ja tocaria fer molta estona que s'hauria de regar d'aquesta aigua i xerram, només xerram d'estudiar aigua, però quan en podem estudiar, no n'estudiem gens. No d'on s'ocupen aquest ajuntament, perquè tants equips, qualsevol dels partits que són aquí, tots han dit sempre que estem a favor de que s'arregui amb aigua depurada. Però aquest poble, hi ha hagut qualcú que va retirat d'una tal manera que era vergonyós, avui és un dels dies que me sent avergonyit de que mos passi això en aquest poble. Estic totalment, que no pot ser d'altra manera, a favor d'arribar aquí on hagin d'arribar. Però això ha fet, aquesta bassa de regants, i si qualcú pensa que m'he passat, que m'ho digui, votarem a favor. Aina? Sí, votarem a favor. Ja, pot votar. Unanimitat. Aprovació, si escau, de la proposta de l'equip de govern relativa a l'ampliació del Parc Natural de Llevant, desenvolupament i aprovació dels instruments de planificació del mateix com dels espais LIC i CEPA presents al municipi. Abans de començar amb aquesta proposta, és que ara veig que no està baratat el que havíem acordat amb Unió Independent d'Artà, que a més en Namalio vàrem canviar la redacció i ara veig que no està, no sé. Però bueno, tenc justament el paper que amb Namalio vàrem treballar l'altre dia després de Junta de Portaveus.
però bueno, és que ara he vist que el document no surt corregit. Bueno, és la proposta d'acords que presentam l'equip de govern i relatius a l'ampliació també se va afegir, disculpeu, independents d'Artà, relatius a l'ampliació del Parc Natural de Llevant i el desenvolupament i aprovació dels instruments de planificació del mateix com dels espais LIC i CEPA presents al municipi. És una proposta que feim conjunta a la vista de la moció que havia presentat Unió Independent d'Artà fa 2 plenaris en relació a la possibilitat de compatibilitzar les activitats d'aventura en el Parc Natural i la península de Llevant. Aleshores el que feim és, tal com havíem plantejat en aquell moment que acordàrem, reclamar, insistir a la Conselleria en la necessitat de tenir les eines que ens permetin compatibilitzar aquestes activitats, atès que en aquests moments el parc no compta amb una planificació bàsica ajustada a la seva realitat territorial, ja que, com hem repetit moltes vegades, el port es va dissenyar per un espai 15 vegades més gran del que ara és, atès també que no comptam amb el necessari pla rector d'ús i de gestió, que és el que hauria de detallar i regular, com assenyala l'article 30 de la llei de la LECO, de la llei de conservació dels espais de rellevància ambiental, les normes de regulació d'ús i activitats per al cas que sigui necessari completar les del pla d'ordenació. Resulta que davant d'aquesta situació prèviament exposada, la regulació d'aquests usos esportius que se reclamen en aquest i altres espais protegits de les Balears hauria de ser abordada des de via PRUC, que no tenim, atès que la Conselleria de Medi Ambient també i Pesca sembla que ha incorporat, i nosaltres hem insistit i hem demanat des d'aquí, des de l'Ajuntament d'Artà per unanimitat, que l'ampliació del Parc Natural en el seu full de ruta, atès també i l'aprovació del nou pont, atès també que el Govern de les Illes Balears ha celebrat el passat dia 16 de març atorgar l'autorització prèvia de la despesa de 8 milions d'euros per la compra de la finca dels Canons. També atesa que les finques de Racó i Saduà ja en el 2004 varen passar a ser comprades i encara no formen part d'aquest Parc Natural de Llevant, que és una demanda que també hem fet, atès l'endarreriment també greu en la redacció i aprovació dels plans de gestió dels territoris protegits d'Artà, com les zones d'especial conservació, les ZECs i també les figures europees de protecció del lloc d'interès comunitari, les LICs, i també la zona d'especial protecció de les aus CEPA, i el LIC de Naborges, que també inclou la platja natural de Sacanova, i el LIC i CEPA de Muntanyes d'Artà, encara que sabem que sí que és cert que hi ha alguns avenços administratius pel que fa al pla de gestió de Naborges, per tots aquests antecedents que exposam, des d'aquest plenari volem demanar l'acord reiterar davant la Conselleria de Medi Ambient, Agricultura i Pesca el desig d'aquest Ajuntament d'impulsar la protecció del Parc Natural de la península de Llevant com a eix per al desenvolupament social i econòmic sostenible del nostre municipi. El punt 2 és el punt que hem afegit la part que hem acordat amb Unió Independent d'Artà, instar la Conselleria de Medi Ambient, Agricultura i Pesca a impulsar sense més demora el procediment d'elaboració d'un nou pont, ampliant la zona protegida i establint la corresponent zonificació i regulació d'usos, i aquí vàrem afegir, que no sé per què no és, valorant si s'escau les activitats d'aventura per a compatibilitzar les activitats d'aventures. 3. Instar la Conselleria de Medi Ambient, Agricultura i Pesca a establir el futur decret d'ampliació del Parc Natural de Llevant en les dimensions sol·licitades per aquest Ajuntament amb ocasió del ple d'octubre de 2016, amb especial celeritat pel que fa a les finques públiques de Racó i Saduà i els Canons també, en un termini màxim d'un any per tal de dotar-la del corresponent PRUC i així regular convenientment amb el suficient detall l'ús públic compatible en la conservació. I 4, per últim, instar la Conselleria de Medi Ambient, Agricultura i Pesca a impulsar sense més demora la redacció i aprovació dels molts endarrerits plans de gestió dels TECs presents al territori del municipi d'Artà. Gràcies. Vosaltres el teniu amb l'afegitó? En el punt 2? Sí. Exacte. Vale, gràcies. I la redacció la de votar més ajustada que la que jo he donat? No, més o menys. Està així? Vale. Gràcies. I aquí no està. Mireu. És que jo vull. Bé. Unió Independent d'Artà? Sí, bé, nosaltres evidentment hi votarem a favor. Així mateix sí que volíem dir que des de la Conselleria de Medi Ambient han iniciat ja l'expedient per fer un procés de participació ciutadana, tal com acordaren amb els baldes d'Artà i Capdepera, per tal de delimitar una mica els límits i les línies bàsiques d'esport. Crec que és important dir-ho perquè la moció no en parla,
però és una passa que s'havia acordat a nivell de Baldes i ja s'ha començat l'expedient. Simplement dir això i votarem a favor. Jo, una vegada que m'he llegit tenc un dubte, no? I si l'hem de deixar aquí, ho deixarem aquí. Jo no sé per què hi ha l'especificitat d'activitats d'aventura només. I ho demana Unió Independent d'Artà. És a dir, quan aquí valorant si s'escau la possibilitat de fer activitats d'aventura i una activitat de mountain bike, això no entraria. Dins, però no és una activitat d'aventura. Aventures i esports. Saps què t'ho vull dir? Un esport d'aventura és una cosa i no sé. Jo podria d'activitats esportives i ho deixaria aquí, saps? Més que res perquè el tema d'aventura és una cosa específica d'enja, no? Partit Popular? Sí, ja començaré pel darrer, és una aventura. Una aventura. Tinc clar una cosa molt grossa, i és que dins el parc natural de Llevant, el parc natural de Llevant, tu Barca i Berger, en bicicleta hi pots anar. No te diu si vas en mountain bike, si vas en mountain bike, en motoret, per la qüestió que hi veies en dues rodes i bicicleta. No en part, això no és cap aventura ni una. Les aventures són altres, perquè jo estic molt conforme, senyor Paula, estic molt conforme de que Artà faci un gran parc natural, però estic cansat de dir el mateix, cansat no, perquè ho repetiré fins que pugui. En so consens, en so vot a favor del propietari de la finca. Aquí ja posa les finques públiques d'Ubarca, de la Duaia i el Racó. A dins el Racó, que jo sàpiga, per aventura vaig molt malament. A dins el Racó no hi ha cap finca pública, que jo sàpiga. A dins el Racó no hi ha cap finca pública. La finca pública és una finca d'una tercera part de lo que és la Duaia de dalt i la Duaia de baix que un senyor va vendre en el Consell. En el govern, perdó. Jo el que no crec de cap de les maneres és perquè hi ha aquestes dues finques, que realment és una, hagi de ser tot parc natural i que puguin fer tot parc natural fora xerrant els propietaris d'aquestes finques i donen-los una compensació. La compensació que trobin els dos que han de donar. Però no han d'oblidar mai que aquestes finques avui tenen un propietari. Tant si agrada com si no agrada. Que aquestes finques, que potser són 1.000 quarterades, per aquell senyor és tan privat com aquella persona que té un solar a 200 metres. Ni més ni manco. Així és que totes les persones, per aquest portaveu del Partit Popular, sí, el poble, tot el poble d'Artà, perquè de Cap de Pere i de Sant Cervera no n'hem de parlar, perquè agafava una barca un dia i anava a voltar al litoral i sabreu que és Sant Cervera i sabreu que és Cap de Pere. L'altre dia hi va haver un senyor que va publicar una foto de mon Facebook i era preciosa, no hi havia res més. Però punyetes, les hem de girar un poc, les fotos, de fer les fotos de 360 graus. Artà, gràcies a Déu, per ventura mos equivocam, la comarca d'Artà està totalment protegida. I segueix que el mateix. Se volen augmentar el parc natural. Propietaris i dobbers. I una altra cosa, això ja ho demanen els Baldes. Els Canons ja està comprat, ja és finca pública? No. Bueno, era tan punyetes, se posa aquí damunt. Les finques públiques de la finca pública dels Canons. Per favor, siguem un poquet més seriosos. Bé, ja pots contestar. Com hi ha coses, no, com que hi ha coses que m'agraden, estic esperant el que és l'aventura i el que se pot fer dins el parc natural, això m'agrada. Aquesta altra cosa no m'agrada perquè no se fa d'aquesta manera, mos atendrem. Perquè ho hem discutit moltes vegades, ja, les posicions són les que ja coneixem, vull dir... Sí, jo l'únic que volia dir en
en el Partit Popular és que el portaveu d'Unió Independent d'Artà va dir molt clar, s'està iniciant el procés de petició ciutadana en el qual s'explorar tota aquesta ampliació de parc i el que no hem de fer és caure en el que va passar fa uns anys, per tant, transparència davant de tot, que això va ser les paraules que m'ho va dir el conseller quan va venir aquí, i petició ciutadana tot el que puguem. Per tant, recollim el que ha dit el portaveu del Partit Popular, perquè realment ja s'ha iniciat l'expedient en aquest sentit. Saps? És a dir, que la informació no falti i tot això. I sí que li puc admetre potser aquesta puntualització que potser la podríem fer de que els canons encara no és finca pública. Això sí que ho podríem admetre, crec jo. I en el racó no hi ha cap finca pública. Bueno, això jo ja no tinc desconeixement tan gran d'això. Però, vamos. Fem aquesta puntualització i ja està, en tot cas. Alguna cosa més? Pot anar, Mirall. Sí. Vots a favor? Abstencions? Una. S'aprova. Aprovació, si s'escau, de la proposta que presenten el grup municipal socialista PSIC-PSOE, PI, proposta per les Illes, Alternativa per Artà i Unió d'Independents d'Artà, d'aprovació de la declaració institucional de solidaritat i suport als bombers sevillans Manuel Blanco, José Enrique Rodríguez i Julio Latorre de la ONG Proem AI. Sí, és una proposta que presentam instàncies de la ONG Proemait, que va enviar una carta també en el Consell, en el Govern i altres institucions de tota Europa i de l'estat espanyol de suport en aquests bombers de Sevilla. Nosaltres hem trobat que era una moció que una proposta de declaració institucional que ens podíem sumar de manera fàcil. El Consell crec que ja l'ha aprovada i el Parlament m'aplica que té per mi que l'ha d'aprovar aquesta setmana, dimecres, si no vaig equivocada, està a l'ordre del dia. I aleshores, hem fet un pot de repàs de les activitats que hem vingut fent els darrers temps aquí a Artà i un poc els antecedents de fet són, vista la moció aprovada unànimement per aquesta corporació dia 28 de setembre de 2015 per la missió humanitària dels refugiats, en què s'acordava sol·licitar al govern de l'estat espanyol un compromís ferm amb les persones refugiades, vista també la solidaritat artanenca davant la crisi dels refugiats mostrada a l'hivern de 2015, el concert benèfic d'Oasis o la col·lecta de 6.008 euros amb el Fons Municipal d'Ajuda als Refugiats destinats a les ONGs Metges Sense Fronteres i Proactiva Open Arms, vista també la moció aprovada per aquesta corporació de dia 25 de juliol de 2016 per molt ampla majoria de rebuig a l'acord entre la Unió Europea i Turquia de 8 de març contra els refugiats, conegut com l'Acord de la Vergonya, vista també l'aportació econòmica de 4.000 euros acordada per Junta de Govern de dia 27 de setembre de 2017 per a l'ONG Proemait, entitat d'acció humanitària d'àmbit internacional, com a contribució per un documental, per al documental Lo volvería a hacer sobre la criminalització de l'ajuda humanitària. Aquest documental vull assenyalar que els protagonistes principals són justament alguns dels protagonistes, aquests 3 bombers de Sevilla. És un documental que ja volia fer servir com a eina de pressió per crear consciència en les taules rodones de la Comissió Europea sobre els problemes causats per la criminalització de l'ajuda humanitària, demanant a la Comunitat Europea i als eurodiputats que prenguin mesures per evitar la flagrant violació dels drets i lleis que es produeix. També vista la sol·licitud del representant de Proemait, que és aquesta que ara vos plantejava, al Batlle d'Artà de dia 16 d'abril, vos l'he enviada avui, ja em vaig fer... ja vos ho vaig explicar a comissions informatives, però també la teniu a disposició. Una sol·licitud del representant de Proemait a les Illes, al Batlle d'Artà de dia 16 d'abril, des de la qual se'ns instava a aprovar aquesta declaració institucional. Ara passam, tot això són els fets, passam a explicar un poc els antecedents de la declaració que ells ens proposen. Ens expliquen que és coneguda per tothom la monumental tragèdia humanitària provocada per l'èxode massiu a la Mediterrània occidental, central i especialment oriental a partir de 2015
i degut, entre d'altres factors, als innumerables conflictes bèl·lics al Pròxim Orient, un flux que empeny les persones a llançar-se a la mà per fugir de la guerra en condició de potencials nàufrags. Homes, dones, nins i nines arriscaven llavors i fins avui les seves vides a la mà per fugir de la barbàrie, de la guerra, per assolir la seguretat que han de proporcionar els estats, d'acord amb els tractats internacionals. En el marc de totes aquestes dramàtiques circumstàncies, els bombers professionals sevillans Manuel Blanco, Julio Latorre i Enrique Rodríguez, membres de l'ONG Proemait, es traslladaren per iniciativa pròpia a l'illa grega de Lesbos per a realitzar activitats de rescat i salvament. Proemait és una associació espanyola sense ànim de lucre inscrita al Registro Nacional de Asociaciones, constituïda per professionals de les emergències que aporten el seu treball de manera voluntària i altruista. Des de l'inici de la missió a Lesbos, Proemait ha comunicat la seva feina al Ministeri Espanyol d'Afers Exteriors a través de l'Ambaixada Espanyola a Grècia, a les autoritats gregues competents i directament a la Guàrdia Costanera grega. En el desenvolupament de la seva tasca, els 3 bombers varen ser detinguts el gener de 2016 per la Guàrdia Costera i posats a disposició judicial per un suposat delicte de tràfic de persones en grau de temptativa i possessió d'armes. Se'ls va detenir juntament amb dos voluntaris danesos, membres de l'ONG Team Humanity, embarcació a la qual es trobaven circumstancialment els membres de Proemait, la nit que foren detinguts. Els 3 bombers sortiren després de la crida de l'ONG danesa que havia rebut un avís d'una embarcació amb problemes, però en tornar a port, sense haver-la trobat, l'embarcació de l'ONG danesa fou interceptada en aigües gregues, sense immigrants a bord, tal i com se'n dona testimoni a l'expedient judicial. Després de 3 dies de detenció als calabossos de la Guàrdia Costanera de Mitilene i amb l'assessorament lletrat d'un abogat grec, els 3 bombers andalusos varen ser posats en llibertat, abonant un dipòsit de 5.000 euros cada un per garantir la seva compareixença a la vista oral, ara fixada per dia 7 de maig, a Mitilene, capital de Lesbos. Cal recordar que aquestes persones, aquests bombers, van ser interceptats sense immigrants a la seva embarcació i que el dret de la mà, l'ordenament jurídic d'obligar compliment per ells, el conveni de la seguretat de la vida a la mar i també el conveni sobre cerca i rescat imposa obligacions irrenunciables sobre el salvament de nàufrags sense perjudici de l'estatut jurídic del nàufrag i imposa sense cap gènere de dubtes al socorrista l'obligació al seu trasllat a un port segur. No obstant tot això, hi ha una desafortunada criminalització de l'activitat dels membres de Proemait que a hores d'ara continuen desenvolupant tasques a la Mediterrània. Per tot l'anteriorment exposat, el que se'ns demana que aprovem avui a plenari és la declaració institucional de solidaritat i de suport als bombers sevillans Manuel Blanco, José Enrique Rodríguez i Julio Latorre de l'ONG Proemait per la seva tasca humanitària realitzant operacions de rescat i salvament a l'illa de Lesbos, Grècia, manifestar la plena confiança en la innocència d'aquests funcionaris de la Diputació de Sevilla, reconèixer la utilitat i caràcter humanitari de l'ONG Proemait com a organització constituïda per professionals de les emergències que presten el seu treball de manera voluntària i altruista. Aquesta associació, juntament amb moltes altres, contribueixen a nivell internacional en les tasques de salvament d'homes, dones i infants en circumstàncies extremes i no són mereixedores per això de la criminalització de què són actual i desgraciadament objecte. En aquest i en altres casos semblants, es tractaria per això i sense cap gènere de dubtes de tasques humanitàries als efectes de l'exempció de responsabilitats criminals, a les que fa explícita referència la Directiva Europea de Facilitació. Desitjar també, més enllà del reconeixement que suposa el compliment del deure renunciable de socors a nàufrags, sigui quin sigui l'estatut jurídic que aquests tinguin o a qual aspirin, que quedi acreditada que en la celebració pública de la tasca dels 3 bombers andalusos i la seva ONG, la reiteració de la inquebrantable convicció municipal en el dret que assisteix a tot i tota sol·licitat d'asil, refugi o altra forma de protecció internacional subsidiària, de sol·licitar aquest estatut en les condicions que estableixen els convenis internacionals. 5. Manifestar per tots aquests motius el ple i absolut convenciment de la innocència dels 3 encausats per la justícia grega respecte dels càrrecs que injustament se'ls imputen, oferint-los amb la present el més ferm suport i solidaritat i, per últim, donar trasllat d'aquesta declaració a l'ONG Proemait per fi que faci valer davant les institucions governamentals que trobin adients. Jo només m'agradaria afegir que, a més, la setmana passada aquesta entitat va rebre el premi, la medalla, que algun de nosaltres assistiren, la medalla del Consell del reconeixement de la seva tasca. Això encara no havia passat i encara no està inclòs.
Bé, és una proposta que presentem pràcticament tots, jo no sé... Partit Popular? Votarem a favor. Digues. No, només afegiria que no està en els antecedents, que tampoc no passa res, però sí que quan se varen preparar els contenidors a Inca, que hi va haver hi va haver 2 camions de material que va sortir d'Artà cap a Inca, ja que s'anomenava la solidaritat del poble, pues que varen entregar 2 camionades de material cap allà, només era que aquest incís. Sí, també falta la part de Artà Solidari, que també va fer una col·lecta, m'ha parit que el 2015 o 2016 la loteria de Nadal anava per aquesta causa, és a dir, la societat d'Artà s'ha mobilitzat moltíssim, la ciutadania artanenca. Sí, falten alguns antecedents que se poden incloure, si trobeu. Vots a favor? Unanimitat. Aprovació, si escau, de la proposta de l'equip de govern de canvi d'horari de les sessions plenàries dels mesos de maig a setembre. Bé, el motiu d'aquesta proposta és unificar un poquet els horaris que tots sabem que tenim en període d'estiu, uns horaris de període d'hivern en tenim uns altres, se va xerrar i se va parlar a veure si podríem unificar aquests horaris tots a les 6 i la proposta després de que comissions informatives poguéssim parlar de fer-la a les 4, fer-la a les 5, perquè per així que la proposta que podria anar millor és que tots els plenaris d'aquesta institució al llarg de tot l'any siguin a les 6 en vez de que hi hagi aquest canvi horari a les 8 en l'estiu. El motiu és una mica el tema de conciliar vida familiar i és que tinguem un poc de temps per tot. Una independent d'Artà? Bé, nosaltres en aquest moment, un any a final de la legislatura, no veiem justificat aquest canvi. N'hem parlat, nosaltres no podem garantir la presència de tots els regidors si en l'estiu el passam a les 6 i a més també pensàvem que aquest horari d'estiu estava pensat per tal de facilitar l'assistència de la ciutadania en el plenari perquè a les 6 és molt prest per la gent que fa i moltes vegades canvien els horaris. Per tant, nosaltres el que proposam és que de cara a la propera legislatura ho pensem una mica millor, ho plantegem en el principi i ho podríem tornar a discutir. Per tant, nosaltres avui votaríem en contra de la proposta. Per part nostra ja vàrem dir a les comissions informatives que nosaltres no hi teníem cap problema i que una vegada parlat, com dic, no és perquè l'assistència sempre ha estat, evidentment, s'ha convidat a tothom a poder participar del plenari i pensam que tant podem assistir a les 6 com a les 8 si hi ha voluntat d'assistir-hi. Per tant, per nosaltres no hi ha cap problema i donarem suport a la proposta. Partit Popular? Ja vaig dir el mateix, que ara prendré, ara que no estic format, només estic format en el Partit Popular, ja com a persona física, gràcies a Déu ja puc venir a l'Ajuntament ara que me diuen. En aquest cas, però, m'estendré, vull dir, ja sé que m'és completament igual, si el feim a les 6, com si el feim, me fotria més si el fessis a les 8 del matí, però de cap és no hi ha cap problema. Aina? Sí, bueno, jo demano que no sigui com a equip de govern, jo vaig expressar a comissions informatives que votaria en contra. Vull dir, jo crec que s'ha de mantenir com està ara, no cap de veure justificat el canvi horari i penso que han de donar màximes facilitats a la ciutadania perquè l'espai on s'expressa, crec, on se pot participar de la que és la política municipal i crec que nosaltres hem d'estar a l'abast d'aquesta ciutadania. Va haver un pot de discussió, però bueno, cadascú que mantengui el que trobi. Jo hi votaria en contra. D'acord. Votem. Bé, perdó, Partit Popular. El mateix que he dit en el referent al parc natural també ho dic en aquesta moció. Jo crec que vos hauríeu de mirar, perquè quan deis aprovació s'escau de la proposta de l'equip de govern, proposta de l'equip de govern,
vos hauríeu de fer mirar un poquet, perquè l'equip de govern sou vosaltres. Sí, però és vera que l'any ho va dir i no se va repetir. Bé, Manolo, jo no posso dir què ho he de fer, jo no posso dir el que vol fer, però si presenteu la moció, si hi ha dos partits, no passa res, la presenta el Partit Socialista i el PI, és que s'hi vulguin ajuntar, però no poseu l'equip de govern, perquè quan un membre de l'equip de govern diu que no a una proposta que fa l'equip de govern, no està molt clar això. De tot manera, jo entenc que l'equip de govern pot fer una proposta per debatre bueno, jo crec que l'equip de govern en majoria pot fer el que vol. Sí, però me refereixo que l'equip de govern no té per què estar d'acord en tot, diríem, en la proposta en general, sinó que el que fa és elevar el plenari a aquest debat. Ja el que demana és això, si no esteu d'acord, poseu els equips que ho presenteu. No és la primera moció que presenta el Partit Socialista, no és la primera moció que presenta el PI, proposta per les illes. Vull dir, ho poseu d'aquesta manera, penja. D'acord. Vinga. Algú més? Votam. Pot ser a favor? 6. En contra? 4. Abstencions? 1. S'aprova. Aprovació fiscal de la moció que presenten els grups municipals socialista, PSI-PSOE, PI, proposta per les Illes, alternativa per Artà i Unió Independents d'Artà amb motiu del Dia Mundial de la Salut. Bé, aquesta proposta també va ser una de les propostes que la Comissió Informativa es va unificar. Tots els partits polítics, excepte el PP, s'hi van afegir. El que se planteja és fer una passa decidida cap a que Artà sigui un municipi que aposti per la salut de forma definitiva, tot i que ja hi ha fet moltes passes, que també el que el nexe comú era aquesta derogació de la llei 16/2012 del govern del senyor Rajoy, que va canviar un poc la naturalesa del sistema sanitari i va modificar el dret d'accés de tal forma que des de llavors només es té dret a assistència sanitària quan les persones ostentin la condició d'assegurats, suprimint així el dret d'accés universal per condició de ciutadania. D'aquesta forma es va excloure aquest dret a centenars i milers de persones, el qual va concloure amb una retirada de la famosa targeta sanitària. Els acords que se plantegen són els següents. Instar el procés, i aquest és el primer acord que van dir que personalitzaríem a l'Ajuntament d'Artà, perquè ja estava fent feina i Aina va anar a una conferència, inclús a un curs, si no vaig errat, a Madrid, Aina? A Segòvia, en el qual... Exacte. Per tant, ja hi ha una part de feina feta, per tant, el que volíem és contextualitzar. Diria, iniciar el procés d'adhesió a l'estratègia de promoció de la salut i prevenció en el Sistema Nacional de Salut, aprovada en el Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut de 18 de desembre de 2013, acordant l'enviament del compromís d'adhesió en el format establert per Ministeri, que vos hem adjuntat a la documentació. Elaborar d'una estratègia local de promoció i protecció de la salut, tenint en compte la importància del determinant de salut des de l'acció local, que contengui el conjunt de mesures dirigides a la promoció i protecció de la salut de totes les persones, així com la incorporació de l'impacte en la salut de totes les polítiques locals, facilitant hàbits de vida saludable amb instal·lacions per a la pràctica d'exercici físic i l'esport, la qualitat del medi ambient urbà, l'habitatge o la inclusió social. Dirigir-se al govern d'Espanya a fi que promogui la derogació del Real Decret Llei 16/2012 de 20 d'abril de mesures urgents per garantir la sostenibilitat del Sistema Nacional de Salut i millorar la qualitat i seguretat de les seves prestacions per a la recuperació de la cobertura universal de la protecció de la salut i l'accés a l'assistència sanitària com a dret a ciutadania. Partit Popular? Sí. Quant de pits hauré de repetir en aquest plenari? Un pit darrere l'altre, un pit darrere l'altre. Que nosaltres demanem, nosaltres, el Partit Popular d'Artà i la Colònia, demanem que els nous venguts tinguin els mateixos drets i obligacions que els residents els que varen néixer a les nostres illes. Estic xerrant de les nostres illes. I no és així. No és així. No me queda més remei que haver-ho a dir. Un servidor va cotitzar 50 anys i ara que està jubilat ha de pagar 10% de les seves medicines.
Quina sorpresa més grossa que va ser que dins una farmàcia d'aquesta localitat va entrar una gent i no varen pagar res dels medicaments. No varen pagar res. Jo, que sàpiga, voldria que m'ho contássiu, estic xerrant d'Artà, perquè jo per les altres bandes a farmàcia, si vaig al metge, no me'n vaig molt en fora del poble. Demanaria a veure si hi ha qualcú que ha anat en el nostre PAC d'Artà, fora targeta, si no l'han atès, tal vegada primer que un resident tartanenc. Tal vegada primer que un resident tartanenc. Això estic xerrant del poble, no estic xerrant, no me xerreu ni de Badajoz, ni d'Extremadura, ni de qui bon siga, ni de Barcelona ni Madrid, estic xerrant del nostre poble. Si una persona està d'acord que tothom ha de rebre assistència, quan no en rebin, o mos ho deis, no reben assistència, però la reben. Teniu cap queixa? Jo he fet preguntes en aquest plenari a veure si hi havia cap queixa del PAC, ni de l'Hospital de Manacor. Hi ha persones, perquè hi va haver un senyor que varen dir que no l'havien atès i se va morir, en el FATAP, més o manco. Va morir, però després va resultar que la justícia va dir que no és que no el fossin atès. Això ja és una altra història, però ja m'agradaria que me diguéssiu si Artà, els nouvinguts, no fora targeta sanitari, no en el PAC, no els acull. Això seria el que m'agradaria. I el que a mi em sap molt de greu, que hi hagi persones que fora haver pagat seguretat social ni fora haver pagat res, les puguin regalar medicament i que nosaltres, jubilats, hagin de pagar el 10%. No ho veig clar. Nosaltres no ens tindrem en aquest tema. D'acord. Votem, Vidal. Vot segon. 10. En contra. No, Abstencions. així mateix. M'estenc per això, perquè vull ser com ells. No més ni manco. Tots iguals. 7. Aprovació, si escau, de la moció que presenta el grup municipal d'Uvia per a la commemoració de l'any Llompart. Sí. Faré una mica de... Seguiré un poc la lectura de la moció que hem presentat. Bé, de tots els sabuts que dia 28 de gener de 2018 se van complir 25 anys de la mort de l'escriptor, poeta i activista cultural Josep Maria Llompart de la Penya. Llompart fou un home implicat i amb una trajectòria cívica i personal que va contribuir a la recuperació de les llibertats i dels drets nacionals i culturals del poble de Mallorca. La trajectòria de Josep Maria Llompart és impecable. Va ser membre d'una generació literària que es va comprometre intensament en la tasca de recuperar la tradició cultural. Va ser editor, crític, historiador de literatura. També va ensenyar literatura catalana a la universitat i va exercir una tasca de divulgador sobre literatura, a la ràdio, a la premsa i a diferents publicacions, etc. Llompart també va ser un activista cultural de primer ordre, sense deixar el vessant polític de la reivindicació. Durant la dictadura franquista va col·laborar en l'oposició al règim, va participar en els primers intents de crear organitzacions polítiques nacionalistes, va tenir un compromís cívic sempre a favor de la llibertat i de la democràcia i dels drets nacionals. També va estar implicat en el Congrés de Cultura Catalana, projecte d'Estatut d'Autonomia i també va defensar fermament el nom de llengua catalana. També va ser elegit per tot un seguit de càrrecs, com per exemple l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, càrrec dins l'Obra Cultural Balear i dins la Federació Llull d'Entitats Culturals en els Països Catalans. No debades, per tot això, el Consell Insular de Mallorca va decidir commemorar la figura d'aquest autor
i com a reconeixement a la seva persona i en gratitud a tota la seva trajectòria que fa un moment he desenvolupat molt breument. D'aquesta manera, el Consell impulsar juntament amb el govern i ajuntaments nombroses organitzacions socials perquè enguany fos, que hi hagués una comissió perquè enguany fos la commemoració de Josep Maria Llompart. Aquesta comissió convida a tota la societat de Mallorca a participar d'aquests actes i a gaudir del coneixement de la figura i de l'obra d'aquest home i els acords que plantejam o que se plantegen amb aquesta moció és que l'Ajuntament d'Artà s'uneixi en la celebració de Sant Llompart, que va declarar el Consell de Mallorca a tot el territori de Mallorca, també que participar, commemorar i reconèixer la figura i trajectòria de l'escriptor i activista mallorquí i impulsar activitats com puguin ser conferències, exposicions, rutes literàries, etc., per difondre en els centres educatius i públic en general a Josep Maria Llompart. Fins aquí. Gràcies. Bé, en referència a aquesta moció, està clar que la figura d'en Llompart és una figura molt important que s'ha de posar en valor, vull dir, així s'ha fet per part del Consell des de la Direcció Insular de Cultura, des de la Conselleria. Estem d'acord en la moció, però a més m'agradaria fer una petita matisació, i és en el tercer punt, on posa impulsar activitats per difondre en els centres educatius i públics en general. Si poguessin esmenar i impulsar activitats organitzades per el Consell de Mallorca, ja que el que fem esment aquí és que ens adherim a les activitats que fa el Consell de Mallorca, perquè així està establert en el punt número 1. En el tercer punt, posar a impulsar les activitats que organitza el Consell de Mallorca, conferències, exposicions, rutes literàries, tal. Perquè, vull dir, jo des del Departament de Cultura no me puc comprometre a impulsar activitats com a Ajuntament, perquè la veritat és que nosaltres duim una quantitat de feina molt grossa i la veritat és que tenc els tècnics que tenc. I per dir-te que si és per no fer-ho, doncs m'estic més ja que quedi ben, que ja quedi clar en aquest punt. Impulsar les activitats organitzades pel Consell de Mallorca, conferències, exposicions, rutes literàries, etc. És que no me puc comprometre a dir-te que els faré, que els crearé des de l'Ajuntament, perquè de moment no tinc medis per poder-ho fer. Per això era incidir en això. Bé, sí que van de fer la roda. Partit Popular? Nosaltres no volíem malament, nosaltres votarem a favor d'aquesta moció i tant de bo se'n fes una altra també pel pare General Bussa, que encara seria més a prop d'Artà. I crec que és tan mereixedor, no més ni manco que aquest senyor. Votam a favor. M'agradaria que s'apuntàs això del pare Ginart, que per ventura crec que és un home també que s'ho mereix. S'ho mereix molt. Bé, sobre l'afegitó de les activitats que organitza el Consell de Mallorca mos pareix bé. Són unes que podrien tenir en compte i ja que aquí veus que aneu tan apurats i no en podeu pensar cap, doncs sí, les activitats que venguin d'allà ja estaran molt bé també. I ho podrien deixar que digui impulsar activitats de les activitats que organitza el Consell de Mallorca, conferències, bé, tot aquest. I en relació al que ha dit en Joan, totalment d'acord, perquè tenim, cadascú pot pensar totes les propostes que considera oportunes i te convidam també a presentar-la, que a nosaltres ens pareix perfecta. Gràcies. Sí, vols. Votam, Irai, en tot cas. Vols a favor? Unanimitat. No lo tengo. Sí. Aprovació, si escau, de la moció que presenta el grup municipal de Guia per l'organització d'una primera jornada d'estudis locals. Sí, bé, de tots els que el municipi de Taissa Coloni sempre ha comptat amb persones entregades i preocupades pel seu passat i pel seu llegat. Sempre ha estat la intenció del grup d'Unió Independents i crec que també
de la resta de formacions polítiques, la transmissió a noves generacions d'aquest llegat. Diverses poblacions dels nostres voltants contenen en el seu calendari organitzacions de jornades d'estudis locals, ja sigui per estudis específics, anàlisi i difusió d'aspectes de caire històric, patrimonial, cultural, social, geogràfic, com puguin ser, per exemple, pobles com Manacor, Son Servera, Porreres. I per això, en aquesta moció, el que pretenem és que també Artà s'afegisqui i pugui crear també alguna jornada en relació a cultura, patrimoni, història. El fet és que, en compliment en el nostre programa, a principi de la legislatura que presentàrem, ja teníem pensades o teníem estipulat crear aquest tipus de jornada i, a més també, com a proposta en aquests pressupostos que se van aprovar en novembre, també presentàrem una proposta en relació amb aquest fet i, de fet, va quedar aprovada i se va afegir. I per això aquesta moció presenta l'acord, o l'únic acord, amb instar a començar a fer feina en aquest sentit, que instant el Consell Municipal a organitzar unes jornades, les primeres, sobre estudis locals. Sí, d'acord. No, vull dir, nosaltres mos pareixia bé. I ara, mira, dic, Joan, agafant la idea que has mollat tantes del pare Llinàs, com que és una qüestió que jo fa temps... Què he dit? Llinàs, perdona. Sí, el pare Llinàs de Bolsà. La sang que estira. De que has comentat el tema. Jo fa estona que vaig endarrer de fer unes jornades locals damunt els franciscans que van anar, als Estats Units, abans fins i tot d'en Fray Juní, però entre ells el pare Llinàs, que hi va anar i va ser un dels fundadors de San Antonio, a Texas, i enguany, a més, a San Antonio se celebra l'aniversari, ara no me'n record quins anys, 300, no me'n record, vos ho he dit de cap perquè ara ho estic pensant i no me'n record. Se celebra l'aniversari de la fundació de San Antonio, a Texas, que va ser fundada pels pares franciscans, als quals hi formava part el pare Llinàs. Crec que seria el millor interessant fer-ho que aquestes primeres... Pare Llinàs. Sí, Llinàs, perdona. Sí, Llinàs. El pare Llinàs. Sí. Jo estic xerrant del pare Rafael Ginart Bausà, a Sant Joaner. I d'això és una altra escola diferent i d'all. Però és que a mi m'agraden són dues. És una cosa... Però és igual, ho propondrem en el Consell Editorial, que tu també hi formes part, a veure que farem les primeres jornades, si t'apareix bé, eh? Jo m'apareix perfecte. Farem així. L'únic que dic és una cosa, ja que ha xerrat del pare Llinàs. Sí, sí. Precisament va ser la crítica perquè consideraven que era molt millor, això ho diguessin a Petra, que tirarien pedra a pescar, va ser, feia més bona feina el pare Llinàs que el Beato, que de Petra, però no li han fet propaganda en aquest franciscà. Tot el que siguin coses d'aquestes, endavant per jo. Per nostre equip. Sí, ho votarem a favor i ho aprovarem en el Consell Editorial que s'han de fer les primeres jornades. Sí. Ho vam aprovar pressupostos, a més, crec. Sí. És que cada dia, a més, és una proposta que ja havíem... Partit Popular, entenc que ja has dit, Joan, el que havies de dir, no? Així. Entenc que ja has dit el que havies de dir, no? Així. Votar-li d'alla. Vots a favor? Unanimitat. Aprovació fiscal de la moció que presenta el grup municipal Lluïa per a la celebració dels plenaris ordinaris de juny a la colònia de Sant Pere. Bé, en comissions informatives vàrem modificar l'acord que inicialment duia la moció que presentàrem. Després de reflexionar-hi un parell de dies, decidim retirar aquesta moció. Decidim retirar moció perquè no va en els termes que inicialment havíem preparat, per tant, la retiram i ja la presentarem, en tot cas, en un altre moment. D'acord, se lleva de sort del dia, no? Així. Vos puc demanar que mos tingueu en compte l'alternativa per Artà quan la vulgueu presentar, per sumar-nos? D'acord. Gràcies.
Informació de les resolucions de valia corresponents al mes de març 2018. Tres preguntes. Qui comença? Ui, que susto. Ja. Vinga, dai. Pregam que se posin en marxa totes les mesures que han anat exposant els diferents plenaris aquí de govern perquè fan el descrement d'animals depositats en la via pública. D'acord. Celebram, com tota la ciutadania de la colònia, la inauguració del centre jove de la colònia. Moltes gràcies. Pregam, vos estudieu eliminar el sentit de direcció de pujada del carrer Llorenç Villalonga, quedant així només de baixada, ja que hi ha embussos constantment i resulten perilloses les maniobres que s'hi han de fer. D'acord. Volem transmetre l'enhorabona a la Biblioteca d'Artà per la convocatòria del concurs de creació literària i en el mateix temps felicitats guardonats i guardonades. D'acord. Hisenda. Ocupació de la via pública. A diferents plenaris hem insistit en que es delimités l'ocupació de la via pública del local situat a la plaça del Conqueridor. També vàrem dir que abans que es tornés a ocupar era convenient fer aquesta actuació. Ens vàreu contestar que ho faríeu. De moment no n'hem vist cap. Com ho teniu previst fer-ho? Bueno, ja s'hi està fent feina, hem xerrat primer en SOS de l'urbanisme perquè vagi a fer una revisió i una mica d'informe sobre tot com està, i després haurem de coordinar amb policia, perquè si hi ha una part de policia, un avís primer i després qui no compleixi ja haurà d'assumir les conseqüències. En data 13 del 2 del 2018, la Sindicatura de Comptes ha sol·licitat l'avalació de convenis 2017. Pel que fa als convenis superiors a 100.000 euros, la presentació té uns terminis diferents. S'han complert aquests terminis? Sí, crec que és una pregunta que van contestar ja a l'altre plenari, però sí. No sabia si està ja o no contestada. Ja s'ha contestat el requeriment que va fer la Sindicatura de Comptes del dia 3 del 4 de 2018? Sí, també via mail, que és com ho demanava. Teniu ja una aproximació de la liquidació dels pressupostos de 2017? Sí, tenim falta encara una sèrie de tramitacions de firmes, això, però sí que tenim el resultat final. Podem dir que el resultat pressupostari ajustat, és a dir, superàvit 2017 és de 2.273.948,15 euros i el resultat acumulat de tots aquests darrers anys puja a 7.849.053,54 euros. Sí, estem assabentats també per comissions informatives. Sí, però no havien dit exacta la quantitat, és vera que falta la firma d'esbal i una sèrie de tramitacions, però bueno, ja estan tancats juntament del seu Consell i ja seguiran el seu tràmit. Sí, però bueno, després s'haurem de presentar, haurem de fer tota una sèrie de... com he dit això? Una sèrie de tràmits més. Sí. Infraestructures. Bé, en el plenari van dir de la queixa del mobiliari i sobretot des de la ciutat, i ens vau dir que havíeu adquirit una sèrie d'elements que vareu dir que procediríeu a la seva instal·lació, només a saber quant. Sí, estem pendents que m'arribin els bancs comanats. En principi dins una setmana, 10 dies màxim haurien d'arribar i podrien començar la instal·lació d'aquests bancs nous com a primera mesura. De la Son Cervera, no sé si vas demanar, ho he llegit tot seguit, del carrer Son Cervera. Lo del carrer de Son Cervera, sí, era una cosa, aquí hi va haver com un embull, l'estat desenllumenat del carrer de Son Cervera. I també van parlar amb aparells. Sí. És que no han estat, bé, me faltava avisar un parell. Sobre la silleta de Magalat, quines esmenes es van presentar el dia 3 del 4 de 2018 a la Comissió Insular d'Ordenació del Territori i Urbanisme? Bueno, això és la tramitació de les normes, de les esmenes de les normes, segons vam aprovar en el plenari del mes de, no recordaré, octubre o novembre. Medi ambient. En data 16 de març del 2018, l'empresa Gram va fer entrega de l'auditoria de l'empresa de recollida de residus i neteja viària. En quines conclusions vam arribar? És que més passat no està valorat, pot ser. Solen fer una reunió amb en Pere, la reunió més en Vent i jo, la tenim prevista aquesta setmana, després trauran les conclusions oportunes.
encarregat de gram. Va. Han comprovat que la recollida de residus comença abans de les 12. Qui ha autoritzat aquest canvi i per què es comença abans si la gent sap que té fins a les 12 del vespre per treure els residus? No tenia notícies d'això, parlaré amb l'encarregat de la neteja a veure com és que comença. No tenia cap notícia. Al mes de febrer, el Consell de Mallorca va respondre les al·legacions que l'Ajuntament d'Artà havia fet el 2009 i el 2016 de la ruta GM d'Artà-Lluc. En quin sentit han respost a cada al·legació? Crec que és una pregunta que ja me fareu el plenari passat, exactament igual. Sí, la vam fer igual, però com que... I jo vos vaig rematar... Mos van dir que hi havia un registre, no, Albera? Sí, i vos vaig donar el número de registre i la resposta està disponible aquí. No sé exactament què voleu que expliqui. No, era per si m'ho podies dir, si m'ho pot dir bé, si no m'ho hem de mirar. Crec que ho heu de llegir vosaltres, però és que, o si voleu dir qualque cosa concreta, m'agradaria que l'expressessiu. No, senzillament només volien saber si m'ho podies dir. Me la repetireu el mes següent? No ho sé, tal vegada. Vale. Interior. L'any 2017, l'equip de govern presentà públicament l'estat del PAM. En diverses ocasions ho han demanat i no s'ha volgut fer declaracions públiques, dirigint-nos a nosaltres i a la ciutadania a la pàgina web de l'Ajuntament. Per quin motiu no se n'ha fet valoració pública del 2017? El que no cal d'entendre és com és que diu no s'han volgut fer declaracions públiques. Què vol dir això? La veritat és, veurem com és que tampoc no ho he fet públic, però no s'ha fet, o sí? Aquí els plenaris públics, no? I jo vaig entregar una còpia, no? Però m'ho han entregat ja. Sí. De totes maneres, dic que la data en la ciutadania no l'han feta perquè han tingut molt de brau d'aquí, del mes de gener fins ara, han tingut molt de trull. Que probablement l'ajuntarem amb una altra assemblea ciutadana que farem i la donarem estat de comptes amb això. I en la propera revisteta que sortirà també ho farem aquí. Ok, matir les altres, no? Com està la situació amb el personal del Punt Verd? A què te refereixes? És que tu em fas una pregunta i me dius... Sí, a veure si hi ha queixes o si no hi ha cap problema. A què ho referiu, però? No, bueno, supos que és perquè m'hauran arribat que hi havia qualque queixa des del Punt Verd. Quina queixa? No te puc assegurar, no puc confirmar. Crec que és una pregunta tal vegada que és qui la té l'has posada, no és, no la pots respondre i jo ara tampoc me trobes un poquet que no sé ben bé per on. Si em cal la deixaré, la miraré, ho xamaré en la claveta i tal vegada la torni a fer, si no, no hi ha cap problema. Com preveu l'equip de govern? Te puc respondre com està la situació? Està tranquil·la, entenc jo. Ja està. Bé, tal vegada Ventura, l'Amàlia ha vist qualque cosa i no mos ha dit, tampoc no l'he demanada, m'entens? Probablement haurà vist dos registres d'entrada de dues instàncies, probablement haurà vist això. Sí, bé. Com que no ho sé, no li he demanat i me sap greu. Després tornar a demanar d'això, no contestaré, no cap problema. Com preveu l'equip de govern triar els dies festius per al 2019? Ja estan triats, perquè si vos passaré la proposta que m'han fet, ja va passar per Junta de Govern local, vos faré arribar. No hi havia massa tampoc, l'única que feia, i vol dir de memòria, és que el dia de Sant Joan que en dissabte pot ser. El dia de Sant Pere que en dissabte i s'ha mantingut. Exacte, que era la festivitat de la Segona Sant Pere, la resta eren dies normals. Molt bé. Promoció econòmica. Gabinet de premsa. Bé, vam veure contestant en el plenari passat, però ens agradaria saber què contesteixen aquests serveis. Bueno, és típic d'un gabinet de premsa, té diversos, dues xarxes socials, fer totes les comunicacions a la ciutadania, quan hi ha obres, quan no hi ha obres, ajudem a fer la revista de comunicació de tot tipus i en tots els àmbits, juntament del seguit de govern i altres tècnics. En la llista de sortida 908, de data 3 del 4 de 2018, en què consisteix el contracte menor atorgat? Bueno, crec que supos que ho mira malament perquè aquesta llista de sortida d'aquesta data no és cap contracte menor. És una tramitació d'urbanisme que no té res a veure amb cap contracte. Per tant, no puc, supos que hi ha una errada i no puc saber què és. Molt bé. Quantes sol·licituds de paradet arribava per la fira teleàtica? Contestaré en aquesta i a les següents que fa sobre la fira teleàtica. Si no te sap greu, jo m'estimaria més que me contestis en aquesta.
Te contestaré Només... No, te puc contestar en aquesta i te contestaré la mateixa a totes les que me facis. Perfecte. Com el passat any, farem arribar un balanç que sense que demanássiu se fa de cada activitat que feim, i només dic que m'ha cridat moltíssim l'atenció que sense haver passat per la fira ni haver-vos vist a cap de regidors d'Unió Independent d'Artà ja tingueu ni aportat cap proposta, cap idea, cap interès per aquesta fira, ja tingueu tan clara les conclusions i ja les preguntes que feis, de manera m'apareix que bastant lletja, ja afirmeu, tragueu conclusions que m'estàu demanant. M'ha cridat molt l'atenció. De totes maneres, te diré, Aina, que moltes d'aquestes preguntes no les feia dir tan sols, crec que t'has passat tu davant. Lo de certa teleòtica... No has passat tu davant perquè les tenim presentades en temps i forma de manera correcta i estan presentades, no m'he passat a davant. Vols que us ho he passat a davant? Bé, de totes maneres, te diré una cosa. La fira d'Artà teleòtica, quan jo me vaig assabentar que era, que mos dius que no varen venir, va ser pràcticament 15 dies abans. No sabíem la data de la fira. Ben igual que... He explicat a comissions informatives diverses vegades que l'estàvem organitzant, que hi havia reunions, que si volíeu participar. Mai cap regidor d'Unió Independent d'Artà m'ha vingut a demanar absolutament res, ni ha mostrat cap tipus d'interès públic ni en privat. I jo ara tenc que dir, i això ho diré a petició de la comissió organitzadora de la Diada de Xarxes, de les famílies en xarxa, que també hi ha una pregunta aquí, Manolo va anar a demanar disculpes als organitzadors, cosa que ells acceptaren, perquè acceptaren les disculpes de Manolo, no vull dir una altra cosa, però sí que estan molt decebuts, molt, perquè han implicat moltes famílies de 4 centres, de 3 d'Artà i el centre de la colònia. Aina, no capegir, és així talment. Des del mes d'octubre de l'any passat tenen la data fixada per fer la fira en el mes d'abril. I 15 dies antes s'assabenten que hi ha la fira Artà teleòtica. Jo, la veritat, jo només és perquè, com que la regidora d'Educació i jo som testimoni, m'haurà demanat moltes vegades perquè hem de fer feina plegats, perquè és necessari que serà mi part de tots els centres del municipi facin feina en conjunt. Una cosa que preparam, que tenen ganes que hi hagi un professional que ve de fora perquè ha d'organitzar un taller, sense més ni manco 15 dies abans se trepitja aquesta data, aquest taller nostres, no ho sé. Jo com a presidenta de Sant Ipat m'hi estic molt decebuda, molt. Només era que ho volia deixar dir. Contestant, diríem, i vull ser el més correcte possible. Ara dir que fa mitja horeta he xerrat amb representant de les AMIPAs, de 3 AMIPAs en concret, i a mi en cap moment m'han manifestat això. I me sap molt de greu que xerris en nom d'una comissió que tu a la reunió no vares venir i que cap d'aquestes 3 que jo he parlat avui m'han dit que havien dit res. I tu fas portaveu de totes les AMIPAs. Això me sap greu. No sé d'on heu tret la informació, però jo he xerrat amb 3 AMIPAs, xerraré amb les altres 2 que me queden, perquè són 5 AMIPAs, no són 4. Precisament, una era del centre de la colònia i l'altra és del centre estatal. Només volien que tot vos ho fes arribar perquè el dia que tu vas demanar les disculpes no varen saber què dir, varen quedar parats. I doncs jo me sap molt de greu, Maco, el que tu dius, perquè amb la presidenta de la colònia n'he parlat fa 10 minuts antes de plenari. Jo, Maco, me sap molt de greu. No, han fet els deures, però, clar, que he fet els deures. He fet els deures. I ja te vaig dir, i vaig demanar disculpes primer allà, a Ràdio Hortà, i aquí on faci falta, que Serrada l'assumesc tot això. I haver dit. L'assumesc tot això. Les regidores no tenen res que veure. Jo assumesc aquesta errada. És una errada nostra, com a màxim responsable d'aquí, l'assumesc. Ara, he volgut verificar el que tu m'has dit, perquè m'estranyava molt i que tu xerris en nom d'una comissió. Ara, que tu me diguis, Maco, que tu me diguis, bueno, de directiva ja no és la comissió, perquè ja són 5, allà són 5. Jo que empodereu això, empodereu en nom de la comissió, no sé, jo trobo que és una mica agofrat, el Manco, agofrat. De totes maneres, reiter, deman disculpes públicament per aquesta errada. És una errada meva i l'assumesc. Jo el que te vull dir és, beníssim, no té més que dir, però jo no m'ho he inventat, i precisament és un joc que han vingut a xerrar. Tota la comissió ha vingut a parlar amb tu?
No, 3 persones diferents. Dues, tres, com quedam? Bueno, no és tan difícil d'entendre, jo només... Ja està, trepitjant la feina... Me pareix que vos passau, sobretot perquè no sé què portau. No sé què portau, vos han demanat suport en diverses ocasions. Per la fira vos he demanat diverses vegades si podíeu participar, que venguéssiu. No heu mostrat mai, ni en privat ni en públic, cap interès en formar part d'absolutament cap reunió, ni romangar-vos ni res. Així que me sembla que fes una política rapinyaire, que és esperar a les serrades, en lloc de donar una mà i dir, escoltau, aquí millor que tal, tal. El que esteu fent és tot el contrari, això no és una posició responsable, és una posició lamentable la que feis. I sincerament me sap molt de greu a mi també. Si tu te sap greu, jo també. Si tu estàs decebuda, maco, jo també estic, i molt. I no només amb el tema que és, també amb el tema de la dona, que també se vos va demanar suport explícit. No vareu participar absolutament en res. I això és el que vosaltres esteu fent. No participau a res que nosaltres feis i esperam la mínima errada per en lloc d'avisar-nos en temps, de donar una mà, no, que podeu dir, mira, això és Unió Independent d'Artà, han aportat això, han fet això. No, vos heu estimat més fer un altre cantet i venir amb altres cançons, i és esperar les serrades per tirar-vos a damunt. Pues aquest equip de govern està fent molta feina i està traient moltes coses, i sí, a vegades cometem errors. Estaria molt bé que vosaltres participàssiu pel bé d'Artà, perquè això no és per nosaltres, per cada un de nosaltres, és per Artà el que feim. La feina que feim és per Artà, i estaria molt bé que mos ajudássiu a esmenar si se fa qualque error. Estaria molt bé. Bé, jo, perdoneu que intervengui, no estava previst en aquesta discussió la intervenció. El que passa que jo crec que no hem de treure de lloc les qüestions i cadascú ha de saber on està. Cadascú ha de saber on està. Nosaltres estàvem a l'equip de govern i nosaltres estàvem a l'oposició. Nosaltres fem les propostes que considerem oportunes, que considerem que havíem duit en el nostre programa electoral, i això fa que a vegades s'aprovin, a vegades no s'aprovin. I a la resta, la nostra funció és fer una fiscalització de la feina de l'equip de govern, i és la nostra funció. I que a vegades no ens agradi el que vosaltres feis o el que nosaltres deim, forma part del joc. Crec que no hem de treure les coses de lloc en cap cas. I podria ser constructiva, Jaume, podria ser constructiva, en lloc de la cultura fer. A vegades feim constructiva i queda destruïda per l'altre. Jo no m'ho he trobat. Jo també, Jaume, jo aquest posicionament polític ho entenc. I el que no m'agrada massa és que empoderem una veu d'una comissió quan no han estat. Bé, però és que... Me sap greu... Igual que vosaltres... No, però és que igual que vos venen a vosaltres, venen a nosaltres i ens expliquen les coses i ja està. Jo crec que treure-les de lloc no és bo per ningú. Ja està. De totes maneres, sí, seguirem. Només vull dir una cosa. Donar l'enhorabona per la Fira del Peix, que crec que la gent de la colònia ha estat molt contenta, tant de participació com de, no sé, d'ambient. No hi ha cap pregunta, perquè totes se contestaren a comissions informatives. Jo quan el temps passades he batejat. Només és demanar abonament si no es va tenir en compte si mateix la 312, també sé que no sé si es va xerrar exactament, vau dir que no estem extingit el pas, però jo què sé, abonament si, bueno, se pregunten si era, abonament si és una bona data, fer coincidir aquestes dues coses. De tota manera, la Fira després era de 29, que era diumenge, entenc que aquests actes que hi va haver de 28, és que el fulletó ho posava molt clar, cap de setmana a la colònia, 28 i 29, Fira del Peix, dia 29. Posta abans de començar, he volgut fer senzill. Bé, esport ja també és reiterada, no, però només era saber si ja saps qualque cosa del Mando. Aquest punyetero Mando? No, sí que sé, clar que sí. Estem esperant que mos arribi, que ens arribi la nova consola que vos van dir que havien comanat. Sí. Bé, per l'any passat ens vàreu comunicar les diferents ubicacions de les tan reclamades escultures. Ja teniu previst on s'han d'ubicar? Sí. Quan teniu previst, perdó? Anava a dir jo, ja ho vaig dir. Sí, és vera, que ja ho vaig dir. No, sí, vull dir, ho té la brigada quan la brigada pugui, vull dir, jo la brigada organitza i dona prioritat a les activitats, les feines que consideri, i jo no som qui per dir-li a la brigada que ha de passar davant i que ha de passar darrere. La brigada ho té, ho sap, són les ubicacions que vaig donar en el darrer plenari, crec que va ser, i jo vull dir, ho té la brigada quan la brigada considera oportú. Perquè la senyalística de les obres del Cafè Major de la Colònia estan en castellà? Això és una errada que corregirem avui.
Educació. Ja s'ha contestat a l'EAP de Llevant respecte de la sol·licitud de dues dependències de la zona de Llevant d'Artà? Sí. Per ara podrà disposar del manco d'un espai i a partir del maig esperen que també de l'altre. Referent a la donació que es va fer per l'Escola de Música, ja s'ha contestat a la persona que la va fer? No, s'acaba de fer l'expedient. El professorat de l'escola ja han dit amb el que ho volien invertir i a partir d'aquí se donarà avís a la persona que va fer la donació amb què s'invertiran i vol agrair també aquest gest. El divendres 9 de març, dins la jornada del municipi i educació, es van publicar els resultats, encara no definitius, d'un estudi encarregat pel Consell Escolar de Mallorca. L'estudi està basat en una enquesta que s'ha fet arribar al regidor d'Educació a través de la Felip, si no anant malament. Artà era dels pocs que encara no l'havia contestada. L'heu contestada? No, perquè encara no l'han enviat. I he de dir més, avui he xerrat amb el Consell Escolar Municipal i han dit que no feien enviar personalment. Gràcies. Bé, ja volen demanar això, Colònia Sant Pere. Ja vos hem anat demanant la neteja del solar annex en el CEIP de l'Hora dels Vents de la Colònia Sant Pere. Volíem saber quan se farà la zonificació verda prevista. No entens la pregunta. Perquè no ets la mateixa pregunta que feis cada vegada. Saps? No posa zonificació a les altres. Aquest copiar i pegar qualque vegada mos falla. Mos treballava un poc. Mos falla. Ja vol dir directament la resposta. I que no siguin aquí els que han fet les preguntes també mos falla una miqueta. Saps? Sobretot perquè tu te carregues el marrón d'haver de respondre unes coses que no has de. I me sap greu, maco. Però bé, dit això, jo ja vaig contestar que una vegada que l'escola mos fagués aquesta petició d'ordenació d'aquella, nosaltres ho faríem. De totes maneres, dir que nosaltres ja hem fet net aquest solar alguna vegada. Potser fa falta. L'empresa de neteja d'Urban ja va fer una part de solar neta. Ens queda una altra part i ens queda fer manteniment. Això sí que és bé. Molt bé. En quina situació es troba el procés d'adjudicació de la construcció del territori? I? Encara no està fet el procés d'adjudicació de construcció. M'han dit que dins d'aquesta setmana o sigui tindrem el projecte. Per tant, després farem... Després l'idea és mostrar-lo a la gent de la colònia, sobretot a les persones que van fer la proposta, i fer l'adjudicació. És un contracte petit. Molt bé. No hi ha més preguntes. Sí. Joan. Perdó. Vale. Estava pensatiu quan una persona sent aquestes discussions sempre n'hi ha qualcun que queda pensatiu. En aquest cas he estat jo. Les nostres preguntes que tenim per aquest plenari ordinari del mes d'abril 2018 són les següents. Que mos podrien dir quin grau de potabilitat té l'aigua de la depuradora que se tira en el torrent del Millac? Joan, t'ho he de demanar això, saps? Perquè jo no ho controlo, això és una empresa i li demanarem i t'ho diré. És que, ja a mi me preocupa, tens una sèrie de preguntes, perquè tirant l'aigua de la depuradora, que tocaríem de tirar allà dalt i saps que vol de tirar, a veure si l'aigua que tiram ho poden fer. Ho poden fer. Estic totalment d'acord amb això, Joan. Ho demanaràs? Sí, de tot més t'he de dir una cosa. Deu ser acte per rec, perquè després per gravetat de la bassa se'n va a algunes zones de per allà de vora. O tot de manera de tot. Manolo, tu saps perfectament, que quan a ciutat comandava el PP, si me deia, podria... No hi va haver cap problema, és que jo ara ni siquiera conec, és que no conec ningú de dins, és que no podien d'aquest. Gràcies, això és històric, això és la cosa. I no mos va acabar d'entendre la pregunta del mes passat, mos poden dir quina tassa de nitrats té l'aigua dels diferents pous municipals que subministren a les cases del municipi? Sí, mira, m'han passat un enllaç. Els tècnics m'han passat un enllaç a on hi ha, diríem, les analítiques. Jo les te faré arribar.
Però haurà de ser dimecres perquè les d'enguany no hi són. 2015, 2016 i 2017, però les d'enguany no hi són. Jo les te faré arribar. Jo si l'Ajuntament pot dir en el poble podeu veure l'aigua ben tranquil·la, que l'aigua està bé... No, ja ho dic ara, poden veure l'aigua ben tranquil·la. Això és el que necessitem. I que mos podríeu dir per quin motiu s'ha retirat el depòsit d'aigua de Sant Morell, un depòsit que servia per un moment determinat molt ràpidament l'helicòpter per carregar a dins aquesta bassa els camions d'autobombes quan hi ha un incendi. Qualcú pensa reposar-lo? En la mateixa línia t'ho demanaré i t'ho contestaré. Ja s'ha trobat el nom per el nou carrer, el nom del carrer de la colònia que hi va haver un parell de mesos? Encara no. No, encara no, molt bé. Quan creus que s'acabaran les obres que hi ha començades a la colònia de Sant Pere? Dins el mes de maig. En el maig? Sí. Molt bé. En principi han d'acabar. Si no me'n dan res més, És una pregunta, se poden saber per quin motiu es fan aquest canvi de sentit, es fan el canvi de sentit a qualque carrer de la colònia de Sant Pere? Bueno, tot respon un poc a les obres que s'estan fent. Les setes, donat que la pràctica totalitat dels edificis municipals, inclòs les escoles, disposen de fibra òptica per connectar-se a internet, quan podrà Ràdio Horta Municipal disposar d'aquest servei per millorar la seva feina? Bueno, me queden dos per dotar. Un és Ràdio Horta Municipal i l'altre és el teatre. Per tant, aquests dos entendrem que han de ser els pròxims. I doncs, quan podran aquests dos puestos? Hem de parlar. Des de fa, nosaltres parlant 5 mesos, poden ser 4, però jo crec que més de 4 o 5 mesos, que quan anem en el viver d'empreses a Ràdio Horta ens trobem que hi ha la garrafa amb aigua, però no hi ha tassons. Per quan pensem posar-ne? Tassons de plàstic. I repostar l'aigua. I repostar l'aigua. Sí, això ho farem prest. És un tema que no hem pensat. Una de les demandes reiterades a totes les reunions de pressupostos participatiu, o quasi tot, és la de crear llocs d'aparcament. Què penseu fer en aquest sentit? S'ha comprat qualque solar per posar-hi cotxes? No. S'ha contractat? No s'ha comprat cap solar. S'han llogat 5 solars. S'han llogat 2 solars de vora Ferrer Pons, que són uns 500 i algo metres, on hi caben 20 i algo cotxes, i després s'han llogat 3 solars a la colònia, que estan enfront de la farmàcia, en els quals durant els mesos de juny, juliol, agost i setembre, i per la fira del peix i per Sant Antoni se tindrà llogat. Molt bé, enhorabona. Una demanda que tenen els veïns d'aquesta barriada i és que en el carrer Maria Ignasi Morell, quan plou, i no importa que plogui cap desbrat, se nega. Altres crec que se podrà arreglar? Sí, esperem que sí. El que passa és que el problema no només és posar reixats, el problema és conduir l'aigua a de fora i d'una manera coherent. Ara, com bé saps, el darrer carrer que han fet és el Ramon Llull, aniríem atracant carrers cap allà i que tot estigui connectat dins la mateixa xarxa i ens doni una bona sortida. Evidentment són molt de dobles, arreglar cada carrer, però si fos fer un reixat ja estaria fet, el problema és la conducció. Això és molt bo, Toló, que el manco la ciutadania que ens està escoltant, que ha fet coratge que no és un tema oblidat, és un tema per dos barons i que tot l'únic que se pugui fer. El que passa és que no podem anar fent, pensant carrers individualment i ha de ser una mica un ordre i unes condicions. És que tant aquest com és que espero que s'hagi solucionat eren els dos més conflictius. No vol dir que no n'hi hagi d'altres, i si se pot arreglar el més aviat possible. La Felip fa un curset per a personal municipals de primers auxilis. Ha acudit qualcú del personal de l'Ajuntament? Jo vaig passar aquesta informació a la policia i va passar aquesta informació en els diferents caps. No sé si s'ha apuntat ningú. El que sí sé és que els de Protecció Civil sí que fan aquest curs. Perquè Protecció Civil sí que i el venen a fer aquí a través de Creu Roja. Molt bé.
Que mos podríeu dir per quin motiu se va suspendre el segon certamen d'art musical de la gent gran del Consell de Teatre? No se va suspendre, simplement se va posposar fins dia 10 de juny i això és un acte organitzat pel Consell, tu m'ho vas dir molt bé, i l'organització dependeix, nosaltres simplement els deixem el teatre. I vull dir, simplement s'ha canviat a la data de dia 10 de juny. Molt bé. Aleshores, ens va anunciar que venien al nostre municipi el president Aragón Balear. Per quan creuen que serà aquesta visita? No ho sé, això depèn de l'agenda de la presidenta. Ens podrien dir quines actuacions ha fet o pensa fer l'Agència de Disciplina Urbanística del Consell de Mallorca en el nostre municipi? Està fent les actuacions que tenim signades en el conveni. Nosaltres li remetem totes les infraccions per disciplina urbanística a Rústic. Ells mateixos també fan, nosaltres no ho sabem, però van fent algunes inspeccions i tot el que és Rústic ho van tramitant ells. Molt bé. Nosaltres creiem que seria dient l'ampliació de l'horari de les biblioteques municipals en època i temps d'exàmens. Penseu que podria ser una bona idea? Penseu fer-ho? Bé, l'horari de la biblioteca des de fa molt d'anys s'adequa al calendari escolar. Així que des de la biblioteca d'Artà i de la colònia ja s'organitzen per tal de donar cobertura en aquest servei, vull dir que se fa. Hem vist a redes socials que hi ha diversos ajuntaments que han posat papereres per recollir els excrements de cans. Per quant en el nostre municipi? Ara sí que m'entenc, la pregunta no l'acabava d'entendre, així com està redactada, perquè hem vist per la red social com l'Ajuntament, ara ja se m'encasona, això ho estem mirant, Joan, això. Hasta vos puc dir que em vaig d'una que em va agradar molt, que era França, però jo crec que tampoc no deu ser cap del brat de d'on ves. Hasta hi havia un posador de bosses i es tirava i tenia la bosseta i si havies empleat aquell altre allà. Això s'havia verdaniat aquesta, ja pot ser? No ho sé, no t'ho puc dir, mira que em fas moltes vegades, però no t'ho puc dir, t'ho miraré també, t'ho miraré. Ja que se va aprovar un pressupost de més de 40.000 euros per llevar per del nostre municipi, per quan creus que s'eliminarà aquest problema? Bueno, des que se va aprovar el pressupost, el problema se va eliminar. Ara ja estan fent feina per tal que no torni a passar i no es torni a passar davant. Que tot hi ha moltes herbes. Sí, però els poden llevar en un dia. No, té massa raó, però és que principalment, jo vos demanaria, jo sé que vosaltres ho voleu agafar tot arreu, així com toca, un darrere l'altre, però jo vos animaria, i tal vegada per aventura no és políticament correcte, però els eixos, per aquí on passa molta gent, almenys dir, començar a fer net, per aquí on passa molta gent, que la propaganda que mos fan, la propaganda que s'endurança per la gent que ve a visitar molt. Crec que sigui que... Podem parlar. Molt bé. Si en podem parlar, ja en podem parlar. Ja n'hem parlat ara. L'empresa que ho fa. Nosaltres ja en parlam. Llavors, em poden dir quantes actuacions o campanyes s'han fet contra el picut, processionària, serps, rates i altres plagues com ara els moscars? Sí, vam fer diverses campanyes contra els picuts, van fer campanyes informatives, juntament amb la conselleria, vam ajudar a segons quines cremes dins les mesures de les nostres possibilitats. Sobre serps van posar les gàbies, van comprar les gàbies a Proscom, si no recordo malament, que si en podia venir, deixar un depòsit i emplear-les. Sobre rates duim dues campanyes de control de les zones més conflictives i sobre pins van fer un tractament